Lluny des de les 8 i mitja per aquí, preparant-se carrossa. Jo no soc de Sineu, però fa 3 anys que venc i el Mur, que és la millor festa de tot Mallorca. És la tercera vegada que vengo. Des d'Alemanya hem hagut de pasta en el Mur, ja que aquesta és la millor festa. No sé res del Mur, que és la puta primera vegada que ve. Jo també. Ho acabeu d'escoltar. Sineu ha tornat a escalfir en festa amb l'encontre entre el Muc i la Muca. És un dels punts àlgids de la Mucada, una festa de nova creació que enguany fa 25 anys i que s'ha convertit en una de les cites ineludibles de l'estiu. En aquests moments encara hi ha molta gent, tot i que la festa en el carrer hauria d'acabar a les 9 del vespre. Joan Sitges. Milers de persones continuen de baixa a Sineu. La Mucada, aquesta neofesta que ha fet fortuna i que any rere any tenyes de color rosa, el poble segueix ben viva. El plat fort d'avui hora baixa ha estat l'encontre entre el Muc i la Muca. Són els dos protagonistes de la festa i l'escena fa befa d'una processó de Setmana Santa. Això ha fet embogir la plaça del Fossar, però enguany la festa s'escampa més que mai. Pot ser per això l'Ajuntament i l'organització es mostra satisfeta. I és que la sensació de massificació es pot ser enguany molt menor que en les edicions passades. Un fet, però, que no ha fet minvar ni l'eufòria ni les ganes de festa de tots els que hi participen. La irreverència és un dels principals ingredients d'aquesta festa que enguany fa 21 anys i que guanya adeptes edició rere edició. La meva primera vegada, i mira que jo soc mallorquí, he disfrutat un munt temps. Una pesada. El Muc és una locura. No ven cada any. I me segueix agradant igual. Cada any no podem fallar. És la millor festa de l'estiu. L'encontre entre el Muc i la Muca ha desfermat la festa, que té un ingredient essencial. Pura de color rosa. L'alegria, les ganes i la motivació que li posen els xinevers. La Mucada atreu gent d'arreu, però aquesta edició ha quedat lluny de la massificació i de moment no s'han notificat accidents. No tant que menys gent que els altres anys, sabeu, perquè se pot passar molt més bé de moment, encara falta que arribin trens i falta gent, però de moment molt content. La festa ha començat ben prest amb la sortida del Muc i ha continuat amb el pregó que ha pronunciat en Ramon Allull, encarnada per la glosadora manacorina Alicia Olivares. I ha aparegut un suposat Carles Puigdemont, una de tantes escenes que són pròpies de la Mucada.